Bona tarda. Sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta commemoració de la Diada d'enguany. L'Institut, que és l'Acadèmia de la Llengua Catalana i és un centre d'estudis i de recerca fundat ja fa més d'un segle per Enric Prat de la Riba, està també molt arrelat al país, de manera que, a part de la seva tasca acadèmica, científica, no pot deixar de reflectir en actes com aquest d'avui aquest sentir de Catalunya i dels països catalans. De manera que no és estrany que ja des de fa algun temps celebrem amb una jornada de portes obertes, com ho fem també per Sant Jordi en ocasió de l'entrega dels premis de l'Institut. El format d'aquesta jornada de portes obertes des de fa algun temps és el següent. La Casa de Convalescència és oberta al públic, en pot gaudir els seus espais magnífics. Hi ha una locució breu de qui us parla, el president de l'Institut, un discurs patriòtic per part d'un membre de l'Institut, una actuació musical relacionada amb la Diada o amb algun aspecte acadèmic i la cloenda cantant els segadors com s'escau. Enguany hem afegit dues coses més: la inauguració d'una exposició i l'ofrena a Rafael de Casanova. Tots els actes estan relacionats, com explicaré. L'exposició sobre Rafael Patxot, mecenes que ajudà molt a l'Institut, entre altres institucions culturals, el comissari de l'exposició ha estat el president Manuel Castellet, a qui després demanaré que n'expliqui el fil. Els discursos patriòtics que s'han fet fins ara, amb motiu de la Diada, els han pronunciat els membres de l'Institut: Salvador Cardús, Carles Miralles, Josep Maria Terricabres i Damià Pons, i vostès tenen els textos aplegats, publicats en un llibret, que, a més, com altres publicacions, es poden obtenir des de la hemeroteca de l'Institut, accessible des del web. Enguany el discurs patriòtic el farà la doctora Eva Serra, que és historiadora i membre de l'Institut, sobre història i política en el passat i en el present, un tema ben oportú. El text d'aquest discurs, resumit, també el tenen a disposició i quan s'escaigui la publicació dels quatre propers discursos també el tindrem en un llibret com aquest que avui poden recuperar amb la taula que hi ha a l'entrada. Encara dues referències a l'actuació musical, que també hem volgut lligar amb l'exposició sobre Patxot i l'Institut. El quartet de la Barítona ens obsequiarà amb obres de Juli Garreta, que en el seu moment, en el seu temps, fou un dels compositors premiats per la fundació que dirigia Rafael Patxot. I el quartet de la Barítona té aquest nom perquè un dels seus instruments és la Barítona de l'Institut, un instrument nou creat a partir d'un projecte de recerca de l'Institut que dirigia el vicepresident Joaquim Agulló. L'altre instrument és la tenora, perfeccionada també arrel d'un altre projecte de l'Institut. D'aquesta manera, estudiant el nostre passat i el nostre present, fent recerca en gairebé tots els camps de les ciències i retent homenatge als que ajudaran l'Institut en moments difícils del passat o del present, l'IEC segueix fent la tasca per la que va ser creat. En aquest sentit, els vull anunciar que abans que acabi l'any publicarem la Gramàtica de la Llengua Catalana, una eina normativa imprescindible pel català, i que el mes que ve l'Institut acollirà l'acte inaugural de totes les acadèmies del país. Els vull agrair la seva presència i demanaré ara al president Castellet, que, com he dit, ha estat comissari d'aquesta exposició, que avui inaugurarem, que ens expliqui breument l'exposició sobre Rafael Patxot, que vostès poden visitar al seu aire. Endavant. Bona tarda. És una feliç coincidència que avui, bueno, vigília de la Diada de demà, no, puguem inaugurar aquesta exposició sobre Rafael Patxot. No explicaré gran cosa perquè ja ho miraran, ja ho veuran, ja ho llegiran, no? Però Patxot va ser un científic, un humanista, un bibliòfil, un home de cultura, un home de país, sobretot, que a més, doncs va ser un gran mecenes. Un gran mecenes vol dir, ara m'ho preguntaven, doncs hi ha dades escrites, coses escrites d'ara fa gairebé un segle, que parlen que la fortuna que ell va heretar
era més o menys equivalent a la meitat del pressupost del Ministeri d'Educació espanyol. No sé com era llavors, però si ho penséssim ara, seria una d'això. I ell la va utilitzar essencialment per fer mecenatge cultural, mecenatge científic, mecenatge social també, i això és el que més o menys veuran reflectit en l'exposició. L'exposició té com dos eixos així inspiradors de com està estructurada l'exposició. Una era el Patxot Mecenes. El Patxot era un mecenes que tot el que ell finançava o promocionava o el que fos, acabava amb alguna cosa concreta. Acabava amb fotografies, acabava amb llibres, acabava amb una partitura musical, acabava amb alguna cosa. I és que una exposició, doncs, per la pròpia essència d'una exposició, és una cosa gairebé fungible. No? Un cop s'acaba l'itinerància de l'exposició, aquesta exposició va començar a Girona, ha estat a Granollers, Sant Feliu de Guíxols, que és on va néixer Patxot, ha estat a Barcelona, al Palau Robert, a Lleida, no? Ara està aquí. Doncs, quan acabi d'itinerar, doncs, l'exposició es desmunta i el que no serveix es llença. No? Per tant, trencava una mica amb aquesta idea de mecenatge d'ell de coses que acabaven, amb alguna concreció. Llavors vam tenir la idea de que la mateixa exposició fos una obra de mecenatge. I vam encarregar a 5 artistes dels Països Catalans que no tenien un coneixement especial de Patxot, que ells fessin 5 obres, cada un fes una obra, que inspirés Patxot. Es van llegir informació de Patxot, i aquí veuran les obres. Els artistes són en Job Ramos, en Jaume Pitarch, del País Valencià, l'Anna García Pineda, en Roc Parés i el Carles Santos. Aquest és un dels eixos que mou l'exposició, aquestes escultures, obres d'art modernes, ja veuran, són de diferent tipologia, que ells han tingut completa llibertat per fer. I l'altre eix és, ara alguns no la veuen, però una porta que hi ha allà, darrere, aquesta porta, una porta de fusta de veritat, no, és la porta que va posar Patxot a la seva casa de Sant Feliu de Guíxols, a la biblioteca que donava accés a l'Observatori d'Astronomia. Patxot va construir l'any 1896 a Sant Feliu de Guíxols un observatori astronòmic, el primer que hi havia a Catalunya, el Fabra seria 10 anys més tard o una mica més, el primer que hi havia a Catalunya, d'un gran nivell i qualitat. I aquesta porta ell la tenia allà, això. Veuran que la porta porta una frase del Kempis, amb la porta molt elaborada. Aquesta porta té una història perquè quan ell després es van traslladar a viure a Barcelona, la porta doncs la van guardar, van desmuntar part de la casa, van guardar la porta, i quan Patxot l'any 36 va exiliar-se a Suïssa perquè aquells primers mesos de juliol i agost, doncs les forces descontrolades, ell corria perill, ell i la seva muller, i es van exiliar a Suïssa, al cap d'uns anys se la va fer portar a Suïssa. I ha estat a Suïssa doncs, fins ara fa uns mesos, bueno, uns mesos no, ja fa potser un any i mig, no? Que va tornar aquí per estar a l'exposició i que la família ha decidit donar a l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, aquesta porta, que veuran que és molt potent, és el que ens va inspirar a dir, bé, doncs, podríem organitzar l'exposició en comptes de roll-ups, en comptes de plafons, no? Doncs en portes, en portes, les portes que venien seguint, tracten cada una alguna temàtica de la vida de Patxot. El llegat familiar, el concepte de família de nom, no de nom com ell, sinó de nom com Buquebet, de tota la seva herència, no? Dels pares, els avis, els besavis, no? És una cosa molt potent en la seva vida. Tracta de l'esperit científic que tenia, de l'exili, de les renúncies que va haver de fer, de la catalanitat, veurem a les portes, això. I això és el que marca, doncs, diguem-ne, aquesta forma. Això, a part d'això, veuran doncs, la seva màquina d'escriure, les memòries de Patxot que va escriure. Suïssa Patxot, dic, va exiliar-se l'any 36 perquè corria perill la seva vida i no va voler tornar a partir del 49 per estar en desacord total amb el tractament que el règim franquista feia a Catalunya. I va acabar, va morir a Suïssa el 8 de gener del 64. Lligant amb això de l'exposició, els hi anuncio que
En la web de l'Institut, amb un espai que es diu Espai Patxot, que hi ha penjades coses del Patxot que tenim aquí a l'Institut, així, des d'ara, hi podran consultar un compendi de tota l'obra feta o vinculada o relacionada amb Patxot. Això ha sigut un desig de la família, fer-ho, dels nets, vaja, la família són nets, fer-ho, que ho han dut a terme les senyores Valle Miret i Magat Savall, i és una gran base de dades, ja veuran, extensa, molt extensa, en la qual poden buscar doncs, per any, per temàtica, perquè si hi ha premis, hi ha concursos, hi ha beques, per exemple. Imaginin-se l'any 20 i tants, del segle passat, esclar, l'any 20 i tants, concedir beques per anar a ampliar estudis de farmacologia a Baltimore, a la Johns Hopkins University, no? A noies, perdó, a noies, les beques eren per noies, una cosa com increïble, no? Era a la seva època aquella, no? Com que avui som 10 de setembre i demà serem 11 de setembre, trobo que és especialment escaient que jo els llegeixi unes frases que, si tenen bona vista, veuran amb una d'aquestes portes, a Porta Catalanitat. Són unes frases que Patxot va dir en un acte dirigit al jovent l'any 1935. Deia que no heu vist que el sentiment de Catalunya és massa extens i complex perquè el pugui monopolitzar cap partit polític? Som un fet extrapolític i, com a tal, guarda la nostra salvació. Que no heu vist que la consciència catalana segueix la seva llei, malgrat la xarxa de lleis que havien imposat els violadors dels pobles? Som un fet metajurídic i, com a tal, enclou la nostra esperança. I mai no heu d'oblidar que la llengua és el verb de la nostra independència mental. Gràcies. Gràcies, president. Ara la doctora Eva Serra farà el seu parlament. Endavant. Bé, a veure si tinc la veu molt dolenta, però com que això està ja aquí repartit, doncs podeu anar seguint. Bé, aquest discurs que en diu un patriòtic, ja veurem si serà brandat o no, l'he titulat Història i política en el passat i en el present. Som a una cruïlla de la nostra història amb desafiaments de tota mena. Potser la història, ciència eixuta del passat o art narratiu del present, ens pot ajudar sempre a veure en quina situació estem. I sempre s'ha debatut sobre si la història es repeteix o no. Hi ha l'evidència que dues coses es passen en la història. El canvi existeix, però també és cert que hi ha unes constants històriques que tendeixen a reproduir-se. La Rússia de Pere el Gran, per exemple, sobreviu en la Rússia de Putin, malgrat els 70 anys de sovietisme. I si contemplem els anys soviètics des de la història dels països bàltics o des del Caucas, sovint observem que des del punt de vista territorial la lògica de Stalin no va ser massa diferent de la de Pere el Gran o de la de Caterina la Gran. No és casual que una de les veus corals de la fi de l'home roig de l'escriptora Svetlana Alexievich exclami el desembre de 1991 des de la plaça Roja de Moscou: el nostre país, per la seva mentalitat, en el seu inconscient, és un país d'arts. És el nostre gens. Tots volem un cert. Això vol dir que el canvi històric arrossega moltes flaqueses i no estaria de més recordar-les avui per raons patriòtiques i en aquesta data prou significativa. La historiografia s'ha enriquit molt en tot allò que té a veure amb la formació de les classes socials o amb la identificació dels fenòmens xenofòbics o amb l'anàlisi del gènere, entre moltes altres factors humans. Però aquestes visions humanes solen fer-se sovint desproveïdes del factor històrico-cultural corresponent. Aquesta reflexió pretén indicar que factors històrics com la formació de la democràcia en la cultura de l'Europa occidental ni s'improvisa ni s'imposa. La democràcia no és una mera tècnica electoral.
A Anglaterra, sense oblidar la Carta Magna, hi ha un llarg recorregut històric entre l'inici de les encloses i l'habeas corpus de 1679 i la Declaració dels Drets de 1689 del parlamentarisme de Westminster. Entremig, un parell de segles de fortes convulsions, des de la reforma religiosa i l'expropiació dels béns de l'Església fins a la Revolució Puritana, amb l'execució d'un rei i una història d'imperialisme britànic certament plena d'obscuritats sobre pobles veïns primer i ultramar després. La democràcia anglesa no s'ha fet en un dia i és fruit d'un llarg patiment de propis i d'estranys. Ara bé, Anglaterra assoleix en temps primerencs una representació política i només la representació política podia canviar, per exemple, l'orientació social dels impostos. És a dir, acabar amb el parasitisme de l'aristocràcia privilegiada, gravar la riquesa real i garantir el retorn a l'estat dels crèdits de baixos interès. Tot i els seus defectes, la confiança política envers la hisenda pública va ser la base fonamental de la democràcia britànica. Una democràcia que explica tant el referèndum recent dels escocesos sobre sí o no a la independència com l'informe Chilcot actual o les ràpides dimissions després del referèndum del Brexit. En relació a la nostra voluntat d'un referèndum, pensar que Espanya potser en algun moment pot actuar com Anglaterra és oblidar els processos històrics de l'una i de l'altra. L'Espanya dels Àustries, dels Borbó, de Primo de Rivera o de Francisco Franco és la contrarreforma, la Inquisició, l'expulsió dels jueus i dels moriscos, és un imperi més guiat per una dominació feudal i un mer espoli que per una vocació de benefici comercial. És oblidar una hisenda estatal basada en un crèdit elevadíssim d'interessos elevadíssims per la situació de permanent fallida de la hisenda de la corona a causa d'una política cortesana sense representació de cap mena. És a dir, és fruit d'una actuació que no ha estat obligada mai a passar comptes. És oblidar que som a la terra de la picaresca, de l'esperpent, dels expedients de puresa de sang, de l'estraperlo i del tràgala. M'he referit inicialment a les tendències de la reproducció de determinats aspectes històrics en les societats, perquè aquí en tenim un que ens toca ben de prop. Som dins d'un estat que deixem-nos de malgirbades constitucions, sigui la de 1812, sigui la de 1978, que en els segles contemporanis ha reproduït tots els mecanismes del seu poder històric basat secularment en una aristocràcia terratinent, en una burocràcia de l'Estat, en uns mecanismes d'expoliació biestatal ben al marge de qualsevol criteri de producció de riquesa i de benestar social. Massa sovint la representació política ha estat segrestada pels mecanismes d'un aparell de l'Estat, de fortunes anacròniques i opaques, d'un exèrcit imbuït o obsedit per una tradició de pronunciamientos, la paraula és intraduïble en una altra llengua, i una justícia prevaricadora i banal, i en cap cas independent. En aquest context, els polítics han esdevingut mers gestors buròcrates de l'Estat. A Espanya no hi ha hagut mai una democràcia consolidada. Els intents republicans han estat grans fracassos, el darrer amb una guerra contra el poble. És cert que a l'actualitat la integració a la Unió Europea, tot i la greu crisi d'aquesta, ha frenat l'intervencionisme militar, el qual ha estat substituït, però, per uns advocats de l'Estat, molts d'ells fills de militars, que fan un blindatge de ferro de l'imperatiu de la llei. La democràcia no s'improvisa. És un fenomen de baix a dalt i no a l'inrevés. El nostre flagell històric, que encara continua, ha consistit en la supervivència d'una comunitat o formació històrica d'identitat totalment diferent a l'espanyola, on amb tots els defectes humans que es vulguin, les seves bases eren la producció agrària, les confraries de menestrals urbanes, la dinàmica comercial, el coneixement dels mecanismes del diner i la banca, les regles del joc del crèdit, el valor del treball per sobre de la guerra, la representació en el gremi, el municipi i la nació, i aquestes bases històriques també s'han tendit a reproduir soterradament més enllà de 1714. Hi hagué renaixença perquè encara que el 1714 ens quedàrem sense estat, la nació ha continuat el seu recorregut, amb dificultats, això sí, sempre acusant un greu desajust entre les necessitats socioeconòmiques i la capacitat política.
La meva intenció és verificar històricament aquestes bases identitàries que, malgrat l'existència de forces contràries, s'han mantingut. Un breu recorregut històric ens permet observar que la vella nació explica molts fets que han deixat un sediment cultural al llarg de llarg recorregut. Tenacitat en el treball, conquestes econòmiques i resistències socials i polítiques han forjat la nostra història. La lectura de les constitucions o les pràctiques municipals ens demostren una antiga gran riquesa creativa. Tant en el terreny de les institucions com en el terreny de la resistència social i política, la via històrica catalana verifica una nació en creacions públiques sòlides, fruit de l'experiència i amb revoltes i revolucions de consciència avançada. Els nostres segles medievals no són merament agraris i senyorials. Des del punt de vista financer, per exemple, des de 1248 existia a Catalunya una ordenació legal relativa a la banca i en les Corts de 1299 els banquers quebrats van ser declarats infames i incapacitats per tornar a exercir. L'activitat econòmica engendra diversos instruments bancaris, entre els quals la lletra de canvi, tot plegat fruit de l'impuls comercial afavorit per l'existència d'oferta de productes locals agraris, entre d'altres també el safrà, i productes manufacturats com el draps. De la crisi del segle XIV, resultat de les contradiccions socials i les limitacions del creixement econòmic de l'època i del desgast de les llargues guerres d'expansió que empobrien la noblesa i el patrimoni real, emergiren novetats importants des de la consolidació de les formes de representació política fins a la creació del Consell de Cent de Barcelona i de la taula de canvi, per exemple. Els avatars del nostre passat revelen, entre els segles XIV i XV, un canvi d'estructures que estan en la base de la nostra identitat i una legislació que empara l'economia productiva, la representació política i el control financer. Si el procés històric demostra la relació entre les estructures productives, les lleis i les estructures polítiques, les mobilitzacions socials i polítiques revelen el reconeixement social d'aquest model en termes d'actuació, reivindicació i resistència a molts nivells. No cal arribar a les nostres darreres crisis bancàries d'inicis del segle XXI per trobar entre el nostre llenguatge històric la paraula equitació, entesa en termes de liquidacionistes en el sentit de donar per saldat els deutes ja prou redimits pels anys de pagament d'interessos. Visca la santa equitació, fou el crit unànim dels forans mallorquins del segle XVI contra els crèdits de les oligarquies barcelonines. Les lleis històriques catalanes no eren pura retòrica i per això en cada moment històric convuls en trobem el seu reclam popular. La constant històrica en la relació entre Catalunya i la monarquia hispànica és el xoc entre la lògica d'un estat on preval l'autoritat del monarca i els seus interessos cortesans i militars i la resistència d'una societat on preval la lògica dels ingressos del treball a través del comerç, l'associació de petits capitals en companyies, en cap cas privilegiades, i les diverses formes de possessió de la terra més que una gran propietat. Massa sovint s'ha acceptat la figura del rei com el motor de determinades actuacions. Fou l'actuació pagesa i no la voluntat real la que creà el sindicat Remensa i obligà la noblesa a acceptar-lo. I durant la vida parlamentària històrica havia estat freqüent la retirada d'una llei per part dels braços quan el rei feia una decretació desfavorable a les lleis reclamades. Tot plegat revela la necessitat en què la negociació formava part d'un sentit interioritzat del pacte. És evident que existia una lluita de classes entre el braç militar i els pagesos, l'antic règim. Sobretot hi hagué dues confrontacions, la lluita dels comuns per la jurisdicció pública enfront de la baronial i la lluita pagesa envers les formes de deducció o pagaments de les collites. Aquests fronts oberts que es poden seguir a través dels processos d'acords permeten observar l'aliança baronial entre noblesa i església amb el suport del rei contra els interessos del que podíem anomenar el tercer estat. Les confraries laborals urbanes, tot i el mal humor que provocava la seva actuació en el Consell de Cent, tendien a fer reunions intergremials, fins al punt que mentre les reunions gremials van ser respectades, les intergremials van voler ser formalment obstaculitzades, per exemple, el 1585.
Ara bé, si el pacte no prosperava, els mecanismes judicials eren reiteradament emprats per viles, llocs i gremis contra el baronatge i els poderosos, abocant afers de tota mena a l'audiència. Quan al segle XVI alguns sectors d'aquesta societat productiva i comercial eventualment es va implicar en el sistema creditici de la monarquia hispànica, en va haver de fugir escaldat. S'ha observat l'opció dels comerciants catalans a invertir en crèdits de la Generalitat i els municipis atrets per unes garanties que, en canvi, els jurats, jurados, que dels juros, que deien, o crèdits de la corona, no asseguraven i que massa sovint eren crèdits sense solvència de retorn, destinats a alimentar només la maquinària bèl·lica. Tan sols els poderosos financers alemanys, genovesos i portuguesos sefardites podien enriquir-se o aguantar sobre la base de pràctiques compensatòries que feia la monarquia, alteracions en les divises internacionals, cobertura legal al contraban, venda d'oficis i impostos municipals, ennobliments, hàbits militars, llanes comprades en millor i venudes en plata, és a dir, banalitat a baix preu de la riquesa de Castella i depredació de la seva economia, sense que això pogués evitar les reiterades suspensions de pagaments de la corona. La història catalana del segle XVI i XVII està marcada per la capacitat de resistència de la societat obtinguda a través d'una estructura política derivada de les lluites. Res ha estat de franc. Les institucions medievals van viure una transició cap a la modernitat amb una guerra contra el rei, a diferència de la majoria de guerres de l'època, en bona part guerres d'ambicions aristocràtiques i patrimonials. Mai les democràcies europees no han qüestionat aquest passat militar o diplomàtic patrimonial d'Europa, o fins i tot banal, davant de les reivindicacions territorials dels pobles europeus. Com escriu Hannah Arendt en el seu pròleg a la primera edició dels orígens del totalitarisme, a Europa cal reclamar un poder limitat, arrelat i controlat per entitats territorials novament definides. Els catalans, en els segles moderns, van protagonitzar més d'una guerra contra el rei. La societat catalana necessitava el poder públic, però aquest poder públic era coral. El rei a l'antic règim podia ser el poder o la justícia. Que aquest fos un Felip o un Lluís era contingent. És més, el caràcter no centralitzat del poder a Catalunya afavoria, i encara davant de dinasties forasteres, alienes als seus interessos, la tendència republicana a la manera de les ciutats-estats italianes. Si hi havia rei, aquest s'havia de limitar a protegir el territori, sense immiscuir-se en els afers politico-civils. Al segle XVI, els catalans són acusats de voler llevar la corona del cap de sa majestat. La Guerra dels Segadors no és un episodi aïllat i les pautes fins al seu desencadenament revelen aquest tarannà d'entendre la política com a pacte i consens, poc jeràrquic, sense que en cap moment pacte i consens siguin concebuts com a tarannà manejable. Ben al contrari, es tractava de fer complir al monarca i als seus funcionaris les lleis parlamentàries que regien el país, fos la llibertat de comerç, fos el dret a la justícia contra la força i l'arbitrarietat, fos el control de la pressió fiscal o l'ordre públic. El 1640 concentrà un conjunt de reivindicacions que demostren el tarannà català. Hi havia totes les eines polítiques per fer-ho. Els catalans eren pobres en recursos militars, però rics en recursos polítics. Tenim una visió hegemònica de l'estiu de 1640 en termes de revolta de pagesos, rabals i segadors enfront de la soldadesca hispànica. Però darrere d'aquest alçament popular hi havia un seguit de greuges i reivindicacions que demostren que no són davant d'una estricta revolta, sinó d'una rebel·lió institucional política amb tota regla. Francesc Martí Viladamor ho explicita el mateix 1640 des de la seva Notícia de Catalunya, on denunciava agressions contra el país i les seves institucions. Així, els intents de legislar per decret i fora de la via parlamentària, la imputació, detenció i empresonament de magistratures polítiques, diputats, jurats, assessors jurídics, tot posant traves a l'exercici de les seves funcions públiques.
Ja s'havia denunciat més d'un cop que el rei usava de poder absolut i no de justícia, són paraules de l'època. La relació dels greuges del segle XVI i XVII són prou explícits als escenaris dels conflictes. Enderrocs de castells i masies sense cognició de causa, l'ús del castellà en les crides reals, extradició i condemna de naturals catalans fora de Catalunya, presència de cavalleria castellana al Rosselló des del mes de 1552 i amb l'excusa de la defensa de la frontera i des de 1555 sobre la resta del país amb l'excusa del bandolerisme. Amb les guardes de Castella, que es deien així, aquesta cavalleria, havien començat molt abans, de 1640, els estralls dels allotjaments. Un dietari d'un soldat castellà de 1616, descobert en una masia, descriu les ordres del comptador Roda de Velasco, arrasant masies i boscos del Vallès, despallando y hundiendo muchas casas de pageses y con grandísima copia de gente, comenzó a cortar y talar los dichos bosques con tanta prisa que en breve tiempo quedó la tierra toda escombrada. Tot això sense oblidar les prohibicions de reunions, assemblees de braços i de comissions de treball, vistes, si més no, com a subversives, almenys des de 1588. I sense oblidar les novetats fiscals de la monarquia, que exigia el 20% dels ingressos municipals i alterava la fiscalitat nacional intervenint els magatzems de la Generalitat. Les constitucions i els recursos institucionals permetien a la societat catalana una capacitat de resistència política que ha estat la base identitària de la nostra història. En els estudis més àlgids de resistència, els moments i els episodis més àlgids de resistència, 1492-1640-1713, la monarquia era desplaçada i les institucions adaptaven forma legislativa i executiva coral i mancomunada a la manera de república. Al 1640 els dirigents catalans rebutjaven la vinguda d'un rei que els oferia cloure corts, però que venia sospitosament amb exèrcit. Les seves paraules eren, segons les generals constitucions, usos i costums jurades per vostra majestat, los vots en les Corts han de ser liberos i no es poden tenir davant l'exèrcit a Catalunya. El xoc entre dues maneres d'entendre les relacions polítiques per part de Catalunya i per part d'Espanya queda prou explicitat en aquest contrast de procediments. Exèrcit hispànic d'ocupació enfront de parlamentarisme català. No cal arribar a cap revolució francesa per trobar en la societat catalana una interiorització parlamentària en els procediments polítics. El 1652 la monarquia encara no tenia prou força per fer una liquidació institucional, però sí per controlar les eleccions de les principals institucions del país. Amb tot, la societat, i malgrat l'espoli de les guerres continuades subsegüents, mantingué la seva idiosincràsia rural, urbana i comercial, aquella que alimentava les estructures polítiques i les lleis. La monarquia, després de 1640, va deixar de convocar corts. Sense vida parlamentària era difícil posar al dia lleis i institucions. Catalunya inicialment se'n ressent, però no era possible anul·lar la dinàmica del país. Tot i el control del personal polític, aquest feia ús de la jurisprudència per adaptar les lleis i ajustar les institucions existents a les noves necessitats. Malgrat la manca de vida parlamentària, el país renovava lleis i velles eines. En els darrers anys s'ha identificat la Conferència dels Tres Comuns, una mena de govern a l'ombra que tal vegada podríem considerar la gent d'una nova política. El creixement de la societat preludia el segle XVIII i és el motor dels seus lligams amb les potències internacionals de l'època, el comerç anglo-holandès, unes relacions bàsiques per a la projecció catalana de l'exterior que a més reforçava el model polític català. Sense aquestes connexions poc s'entendria la mal anomenada guerra de successió, més clarament una guerra per la sobirania i una política exterior pròpia que una mera guerra per la successió d'un rei. I això també seria vàlid pel Regne de València. Catalunya aprofitava la conjuntura i en les Corts de 1706 impulsava una legislació impressionant per la seva modernitat.
S'hi aprovava, i com a fruit de l'experiència, dret de reunió, d'expressió i deliberació, inviolabilitat de la correspondència, impediment de detencions arbitràries i discrecionals, prevalència de la jurisdicció civil per sobre de la militar, dret d'elevació de queixes, compliment dels terminis judicials. No és casualitat la creació del Tribunal de Contrafaccions amb el qual es volia millorar el compliment de les competències del país. Aquesta mena de Tribunal Constitucional català, malgrat el curt temps de vigència a causa de la derrota de 1714, va arribar a funcionar i els exemples coneguts demostren un ampli ventall de vocacions, també procedents de sectors populars a la recerca de justícia. Quan al final de la guerra Catalunya resta abandonada pels aliats, encara li queden recursos polítics de la fase que s'ha anomenat moment republicà de la guerra. En plena evocació de les tropes internacionals, els tres comuns convocaven un Parlament. Hi havia autoritat per fer-ho. Ho escriu Castellví, a diferència de Castella, on los títulos son vistos como semidioses. Amb una hisenda pública arruïnada, emergia una economia de guerra que explica la continuïtat del contenciós per un potent suport civil, capital humà i recursos privats, amb el desplegament d'una política diplomàtica pròpia que intenta frenar Utrecht. No fou una resistència cega de fanàtics, com a vegades ha estat dit. Hi havia una racionalitat política, com permet observar la correspondència dels ambaixadors catalans, Dalmases i Ros des de Londres, Felip Ferran des de La Haia i Francesc Berardo des de Viena. Felip Ferran advocava també pels valencians i aragonesos. La defensa de Barcelona no es podia solventar només en termes militars, ja que bona part de la defensa de la ciutat pertanyia a la milícia urbana i no pas a cap exèrcit convencional. Des d'aquest punt de vista s'han interpretat malament les tensions entre Villarroel i Casanova. Barcelona sempre havia estat assetjada per exèrcits convencionals, però mai defensada per cap exèrcit convencional. La tipologia de la defensa és un altre aspecte identitari a retenir. Catalunya de fa segles és un poble parlamentari i de lògica civil. La gran diferència amb Espanya rau en el fet que aquesta és un poble de febleses civils i lògica militar. Malgrat els 300 anys d'història i la penetració del model espanyol per anys de militarització i dominació, els catalans han preservat aspectes importants de la seva naturalesa. La força de la societat civil, si bé amb recursos polítics molt pobres. Al segle XVIII, la força dels gremis substituïa el desert polític i s'enfrontà al poder militar. Sense aquesta força civil les explicaria les lluites contra les quintes de 1773 i subsegüents. Sense la capacitat de l'associacionisme no s'explicaria la força dels treballadors enfront a un ordre públic de guàrdies civils a cavall amb sabres en el segle XIX. Sense la força de la societat civil, poc entendríem la nostra capacitat de resistència a les dictadures espanyoles del segle XX. Aquesta força civil té la seva explicació a la continuïtat soterrada de la nació que ha perviscut a la liquidació de l'estat històric perpetrat pels Borbó el XVIII, pels pronunciamientos el XIX i les dictadures espanyoles el XX. Però la nostra resistència no té correspondència en la projecció de futur. Es repeteix també sovint que els catalans no tenim sentit del poder. A l'actual cruïlla política ens toca superar l'esquema de la nostra capacitat de resistència del passat per abordar les incògnites de la nostra capacitat de poder del futur. L'ofensiva per la independència i la creació d'un nou estat no és fruit de cap retòrica romàntica, sinó fruit d'una necessitat peremptòria, obligats no sols per la nostra continuïtat com a poble, sinó també per les nostres necessitats socials, carregades de nous desafiaments. Ens calen recursos polítics per aplicar mesures imprescindibles en el terreny polític, social, econòmic, cultural i lingüístic, sense oblidar el conjunt dels països catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara pujarà a l'estrada el quartet de la Barítona, que està integrat per Jordi Socarrats, flauta travessera,
Oriol Camprodon, clarinet, Jordi Figueró, tenora, Jordi Campos, barítona, i nosaltres baixarem a la primera fila per sentir-los. Gràcies.
posició, tots cantarem el segon. All right.